si fos veritat el que deien que estava malalta, que ho podia curar. Però si era mentida, que podia ser pitjor. I més joves estaven teixits en llocador mateix. Va arribar el dia següent i van marxar baix i van trobar tot ple de raó. Era fàcil aturar-la amb el mocador que portava de fer. Aquella raó de fer. Crida una mica Andrea, i la mare duia el mocador i li han trobat el rest. La mare ho va passar